Anem a Tercui, un petit poble del Pallars Jussà que pertany al municipi de Tremp. La carretera per accedir-hi, però, s'acaba aquí. El Noguera Ribagorçana, força crescut amb les pluges d'aquesta primavera, ha cobert el pas. L'alternativa que tenen els veïns de Tercui és aquesta passarel·la, que els permet anar a banda i banda del riu, però poc servei els fa si han de transportar alguna cosa fins al poble. Dos dels veïns que hi viuen ens venen a buscar per portar-nos al petit nucli d'una quinzena de cases. Fa 10 dies que no s'han pogut moure del poble. Nosaltres vam trucar a l'Ajuntament de Tremp, perquè, clar, no podíem passar, ja se'ns acaba el menjar, i ens van dir que truquéssim al 112. Jo tenia que anar al metge el dia 30 i no vaig poder anar. Ells van optar per viure aquí quan el poble ja havia quedat abandonat, però cada cop se'ls fa més difícil. Unes condicions que passen per no sentir-se atrapats entre els seus quatre carrers. Enric Pinyol, TV3 Tercui.